Si ets estudiant de llengua, literatura o educació. Si t'agraden les llengües romàniques. Si t'interessa l'aranès. Als serveis lingüístics t'oferim cursos presencials d'aranès. País de terra de gar, que en celta odi de peira, so de madeix que em va escuar, so de madeix que em va escuar. Realment, hi ha uns professors immillorables, hi ha un curs que recomano moltíssim, se t'agrada l'aranès o la llengua occitana en general, elu pramuqueita tu. Soc pla contenta de poder ensenyar aranès de la meva llengua mairau a escolars de Barcelona. Hi ha una experiència que recomano moltíssim, però hem un professorat força compromès que t'anima a continuar estudiant. M'he sostingut a estimar aquesta llengua i la seva cultura. Segur que jugaran força, parlaran, cantaran i aprendran un pialet. Enquialeu a tutti i a totes. Vos hi demoram, us hi esperem. Barrejat